Francisca Sintes Melià. Bravo, molt bé. Catalina Orfila, que està ja preparant-se. Francisca Salas, que ja ha sortit a contar-vos de la jubilada. Joana Lanuza, que està aquí ja preparada també. Catalina Huguet, que és la primera que us contarà. Mariana, que està darrere també. I Margarita, que també està aquí. Es normal, esto es normal. Esto es, pues, lo que se dice, ¿no? El, ¿qué es? La, el pánico de la escena, ¿eh? Sí, espera, espera. Esto tiene la seva preparación. Esto es un ritual. Claro. Matei y es de ahí tirorero. Molt bé. Això era un poble molt petit on hi havia dos vells, un que li deien es vell Matei i l'altre es vell Tirorirlo. Primero. Sigue, sigue. Bueno, eren, aquests dos vells eren molt crics. Sabeu què és crics? No. Adaros. Molt adaros. Un dia, el vell Matei va quedar a deure un cèntim en el vell Tirorirlo. Un cèntim. No, no el duc, no, eh? I com era tan avaro, doncs no li volia pagar. I per no pagar-li, un dia se'n pensa un. Diu, ja sé què faré, va dir. Faré es mort i així no li tindré que pagar. Quan es va fer de dia, els vecins, no, el dia següent, en sol de mà, no? No es va moure dins el llit. Es va tancar els ulls i es va fer mort. Quan els vecins ho van veure, van dir, li haurà passat qualque cosa perquè no s'aixeca. No s'aixeca, diu, van avisar el rector i a la justícia. Van obrir les portes, la justícia va obrir les portes i el van veure estirat damunt el llit, amb els ulls tancats i ben mort. I van dir, està mort. Diu, si està mort, l'haurem d'enterrar. I se'n van a l'església i les campanes toquen de mort. I el vell Tirorirlo diu, i qui és mort? I li van dir, el vell Matei. Diu, me catxis. Diu, me deu un cèntim. Diu, i ara, diu, com me'l pagarà si és mort? Bueno, va pensar, qualque cosa faré. Diu, ja ho sé. Diu, aquesta nit, com que el tindran a l'església, diu, jo anaré allà, a l'església, m'amagaré, i quan no hi hagi ningú, li prendré les sabates. I almenys tindré això. Almenys tindré les sabates. El vespre se'n va anar, i els temps que es veia mateix, ja hi havent estirat a l'església, ell estava dins la trona, esperant per prendre-li les sabates. Tirorirlo, mentre esperava, va sentir renou de gent que s'acostava, que s'atracava cap a l'església.
i van a ser una quadrilla de lladres carregats de doblers. Anaven a partir-se els doblers dins l'iglésia amb el llum de la llàntia. La llàntia, veu que és un llum d'una llàntia. Sí, bueno, menys mal que ho saben, si no tinc que m'has d'explicar. Els temps que començaren a comptar els doblers, s'alça el vell Mateu de dins la caixa. S'han alçat. Totes les ànimes juntes que surtin, difuntes, eh? Totes les ànimes difuntes que surtin juntes. Totes les ànimes difuntes que surtin juntes. I aquells es van regirar. I quan van veure allò, van anar cap al carrer. Els lladres, com que es van sentir tanta por, se'n van anar cap al carrer. No sona? No sé. Jo ho entenc, jo ho entenc. Els dos vells s'alcen i van cap als doblers a repartir cels. Quan ja se'ls acabaven de repartir, el vell Tirorirlo va pensar en el sentiment i li digué: un cèntim me falta, es que me deus. Donem el sentiment que me falta, ben enfadat aquell. Mentre tantes, els lladres havien tornat a veure si podrien agafar el que havien deixat, els sacs de doblers, abans si els podrien tornar a agafar. I quan van ser de vora la porta, van sentir: un sentiment me falta, donem-me'l. I va dir: dius, dic, hi ha molta gent aquí dins, moltes ànimes. Diu, qualsevol entra. I no van voler entrar. Van deixar els doblers i se'n van anar. Els vells van dir: idò, us partirem els doblers nosaltres. Se van partir els doblers i en van tenir tota sa vida. Van tenir doblers. I encara quan van morir, encara en tenien. I la gent del poble, després, era un poble molt petitó, la gent va dir: i ara què feim amb aquest doblers? Diu: res. Diu: li farem el poble més gran. I així ho van fer. Van fer el poble gran i després diu: i ara com li direm de nom? I va dir: pues ja que l'han fet gran, el direm Mitjor Gran. I així va quedar. Molt bé. El meu nom és Francisca Sintes. Venc aquí a contar-vos un cuento a totes i a tots. Abans mos agrada. Aleshores, pues, comencem. Eh? Això era un amo de Ciutadella, que li deien en Pere de Saigo. En Pere de Saigo no feia res més tot el dia que amb una gerra va d'un cap a l'altre, d'un cap a l'altre, a servir gent que li demanava: que tens aigua, vinga. I com que la gerra era molt feixuga, se la posava damunt l'espatlla i com era el vespre no feia més. Cada dia el mateix, ara d'aquí, ara d'allà, i tothom el cridava. Però a pensar ell tot sol, i jo fagués comprar un asa. L'asa m'aduria la gerra i ja es tostat, el que li diem. Es va posar a cercar un asa i el va trobar. Però hauria de pagar, però bueno, i fer un bon servici. Posava la gerra dins els serrions i ell, pues, anava al costat i anava venguent aigua. Tots els dies igual, vinga per aquí, vinga. I sentia les dones que deien: que deu haver comprat, què és això que dus costat seu? Què és això? I era l'asa, no sabien allò que era. Però tant de dies de vendre aigua i tant de dies de lo mateix, un dia va pensar:
Un dia va pensar, què faig amb aquesta asa? No feia res més que una cosa. Es va amagar. Se'n va anar dins una iglesia, quan tothom ja havia sortit i estava a les fosques, es va escondir de l'altar, va a l'altar, amb la cara tapada, sí, i quan va veure que ja no hi havia ningú, surt a guaitar i va encendre tots els llums. Candeles, candelabros, llums en grues, tot ho va encendre. I la gent de casa seva deien, qui deu veure la gràcia, que és aquesta claredat, que deu haver fet, no sabien allò que era. Agafen i parteixen cap a l'església. I quan van a allà, ell estava escondit, no volia sortir. Resulta que ell de... No és bé, no el dic bé, no, eh? Va encendre tots els llums, ell. A les fosques va encendre tots els llums. Hi havia candelabres, tot. I llavors va ser quan va venir la gent, que de casa seva, veien aquesta gran claror. Després, ell no sortia perquè li faltava una persona, que era un amic, que tenia una filleta malalta i no hi podia anar. Ells a més deien, no hi som tots, no puc sortir. Què voleu de Déu? Però, escondit. I llavors, va treure, quan va venir l'amic, aquest que tenia la filleta malalta, va sortir ell i va dir, ara puc relar, ara puc dir tot el que jo vull dir. Sabeu que m'ha costat l'asa? 7, 7, 7. Això són 21 pessetes. 7, 7, 7. Era el que us pensau. I bueno, no sé si... Conte contat, conte acabat. Ja està. Molt bé. Això vol dir que era una senyora viuda que tenia un fill que era de nom Pere. Ja tenim que també tenia sàvia, però ell va passar molt d'anys i sàvia se va morir. I ell volia veure sàvia. Em va veure sàvia i sa mare li deia, que no veus, que no pot ser. Qué malo. No, malo no. Esto es el escenario, tú. Que no veus que no pot ser sàvia, que sàvia està molt endins i no la poden veure. Jo per això vull veure sàvia. I un dia se'ls va enginyar, va dir, jo sembraré una fava dins sort i veurem. I la fava va créixer, i va créixer, i va fer una favera tan alta, tan alta, tan alta, que va arribar al cel. I ell diu, sí, pujaré. Agafa i branca, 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 puja cap al cel. Arriba allà i toc, toc, i és Sant Pere. Diu, yes, diu, som en Pere de la favera. I ven que veure sàvia. Sàvia no la pots veure, diu, perquè està molt endins. Sí, jo vull veure sàvia. Sí, que jo vull veure sàvia. I va fer tantes reviures que Sant Pere diu, bueno, a sàvia no la pots veure, perquè està molt, molt, molt endins. Però el que farem serà, jo te donaré un asa, que quan te'n vas i quan li diguis, arri en band, cagarà doblers. Quan li diguis enrere, en cagarà més. Bueno, i ell ja s'ha espartit, però per un altre camí. I veu un llumet en fora. Van i aniré cap aquí. I va ser un lloc. Surt la Madonna, i no, Pere, de què vas? De, mirau, venc de veure sàvia i no l'he pogut veure, però duc un asa que caga doblers. I sí, Madonna diu, què vol dir? No diguis disbarats, no, que sí, que sí, que sí. Esperau, ho veureu. Poseu un llençol en terra. Posa un llençol, sa Madonna, ja tenim missatges, l'amo, tothom qui mira per allà. I ja tenim en Pere Seixanca de Montsasa i li diu, arri en van, caga doblers, agui enrere, en cagaràs més.
Diu, i s'asa ja comença, aquell nè, durets d'or, tota classe de monedes fins que em va fer un munt. I Madonna li va dir, prou, prou, que ja en tenim prou per ara. Bueno, van replegar tot, se'n va al llit, i ho tinc molt cansat, me'n vull anar al llit. Se'n va al llit i posa a dormir, i va quedar, posa s'asa dins l'estable, i va quedar com un rebessot dormit de la son que tenia. I Madonna va pensar, això jo tinc que fer cosa. I va agafar l'asa, ells en traien un d'igual o molt semblant, li barata l'asa i li posa en el seu puesto aquell. Al matí ell s'aixeca tot content, s'aixanca damunt l'asa i rinlla tititam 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 cap a Cachiua. Arriba que seva i sa mare diu, i no, Pere, diu, ai, ma mare, han acabat de ser pobres. Duc un asa, qui caga doblers. Sa mare diu, no diguis disbarats, que això no pot ser. Que sí, que sí. No, senyor, sa mare, i ell diu, estic en un llençol net. I sa mare diu, ho trobes que trauré un llençol net de sa bugada que l'ha acabada de fer? No, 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 tot això és res. Diu, posa el llençol. Bueno, cansada d'això, posa el llençol. En Pere s'aixanca damunt l'asa i puny així d'endavant, puny així d'endarrere, caga i l'asa, cansat que el puny siguessin. Sense d'això, com que havia menjat verd tot el dia, va fer una sucarella verda que ho va escampar tot, ho va deixar tot brut, tot banyat. Sa mare, jo t'ho deia, que això eren disbarats, ets un beneit, tot el que t'ho diuen tu creus, no pot ser. I el va renyar molt. I en Pere se'n va altra vegada i pensa, això no pot ser. I se'n torna cap a sa favera. I tal com un dragó va tornar a pujar per amunt i torna a arribar, toc, toc, Sant Pere, que diu, parla el Sant Pere, diu, no, no te vull veure sàvia, vull veure, no, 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 a sàvia no la veuràs, i que no te vaig donar un nas, jo, diu, però me l'han pres, diu, bueno, però això no pot ser, diu, i no, te donaré amb tu a bo, una servilleta, diu, i quan la posis damunt la taula, li diràs, tu a bo posa taula, i posarà tota classe de menjars, tot, tot, tot. Pollastres, gallines, capons, torrons, tot el que hi hagués. I quan té d'això, arriba, torna a partir, taca, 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 i torna a anar pel mateix camí, torna a anar enlloc. I Madonna, i no, Pere, que vos dus avui? Avui, avui vos duc una cosa que no patirem més fam. Duc una servilleta que no posa-la damunt la taula, li direm servilleta, el tobogó posa taula, i tot serà menjar. Bueno, altra vegada, arriba, torna a fer la mateixa història, li posen, i ell, tu avó, posa taula, i res, és tu avó, res. Així, torna, i en aquests moments, és tu avó brota i deixa tot ple de menjar la taula. Bueno, Madonna, oh, quina alegria, quina alegria. Torna a fer la mateixa feina, ja torna a dormir, torna a anar cap a casa seva, diu a sa mare, ma mare, avui sí que duc una cosa que no fallarà, mai més tindrem gana. Poses tu a vol, li explica ben bé, fa tota la mateixa feina que cap Madonna i tu a vol posa taula, tu a vol posa taula i tu a vol res. Sa mare estava, però, enfadada una cosa grossa. Ja n'hi ha prou, ja n'hi ha, ja ha prou de fer esboig. Ets un tonto, sempre te dic el mateix, que no te creguis tot el que te diuen. Fins que va arribar a estar tan empagueït que se'n torna a anar. I torna a fer el mateix camí. Torna a pujar, ta-ta-ta-ta-ta per amunt. Sant Pere li diu, bueno, però ja torna't aquí. Diu, sí, ja torna't aquí. Però i tot el que t'he donat? Diu, és que m'ho han pres tot. Diu, i no, avui te donaré una altra cosa. Diu, te donaré un cinglador. Ja sabeu què és un cinglador? Un fuet o una cosa per pigar. Diu, avui te donaré un cinglador. I en diu, cinglador fer feina. El cinglador es posarà a pigar tot el que trobi per davant. Bueno, i no bé, torna a partir, ti, cap a... Torna a partir en el lloc. I Madonna li diu, avui que vos dus? Diu,
Avui no duc una cosa tan bona. Avui duc una cosa que no us agradarà tant. Diu, i no, que vos dos tira't cinglador en terra i diriu, cinglador fer feina. I el cinglador es posa a botar patapam, patapam, madona, ai, que no madona. I per missatge a tothom, madona, no ho facis més, no ho facis més, digue-li que esturi, digue-li que esturi. El cinglador s'atura, diu, que s'aturi i te tornarem tot el que t'han pres. Bueno, i ell tot content, torna a fer, se'n torna a anar cap a casa seva i diu a sa mare, avui, no, que li va, esperar-me que m'he perdut. Diu a sa mare, diu, ara aquesta vegada sí que anirà bé, perquè ha abandonat això i ha fet això i duc tant de doblers i tant de cosa que serem rics per tota sa vida i encara deuen tenir de gastar i comprar el que sigui i si no s'han mort encara ara deuen ser vius. Molt bé, molt bé. No, sí, ja estic bon dia. Bon dia a tothom. Eso es un conte que a ella de petita le va contar una sàvia, Quan que era petita? Que era molt petita ella, que era cega l'àvia. I és un conte que le va contar. I ella us ho contarà. Ella us ho contarà. És que esto... A ver si aquí funciona. A ver si aquí vamos. Pengeu, Fernando, pengeu. Todo esto es casero. Está un poco así, pero ya está bien. Vale, ¿no? Y se titula El drac de sa torre. Esa es la torre. Això era un poble que tenia una plaça molt gran. I en aquesta plaça hi havia una torre que era molt alta. I dalt sa torre hi havia un drac. I tothom li tenia por i ell sempre deia: no tingueu por, no tingueu por, perquè jo som molt bo, molt bo. Bueno, ara tens que ell cada dia baixava de sa torre i se n'anava a passejar. I un dia d'estants, quan de baixa de sa torre, a sa plaça troba un home i una dona que ploraven. I ell et diu, es drac, que teniu qui plorau? Diu, mira, diu, han perdut dos fillets i no sabem on són. Estem cansats de cercar-los i no sabem on són. I es drac et diu, mira, diu, no ploreu perquè diu jo me'n aniré amb el llum en crues i et cercaré. Ara tens que se'n va, camina qui camina, camina qui camina, i quan és un tros molt en fora, diu, bueno, diu, i jo no l'havia vist mai en aquesta cova. Diu, però, diu, jo tinc que saber que hi ha dins la cova. Diu, saps què faré? Encendré el llum en crues. Encendré el llum en crues i cercaré per dins la cova abans que trob. Així, i així ho fa. Entra per dins la cova, diu, ui, diu, aquesta cova és molt guapa. Diu, hi ha moltes pintures. Diu, però jo els fies no els veig. Diu, però bueno, et cercaré. Cerca qui cerca, i després a un rincó veu dos fiets que ploren. Diu, ai, això deuen ser dos fiets. I s'atraca de vores fiets i et diu, què teniu, fiets, què teniu? Diu, ai, és que han anat a passejar i han perdut mon pare i mon mare i no sabem on són. I es drac et diu, idò, no passis pena, que jo els veuré i els diré que m'ho tenc aquí i després m'ho vindré a cercar. Diu, i m'ho duré a ton pare i a ta mare. I es drac torna a partir i arriba a sa plaça del poble i diu, i encara son pare i sa mare ploraven. I ell els diu, no ploreu més, diu, perquè jo els he trobat. Diu, ai, sí, que bé, que bé. Diu, però, diu, ara els anaré a cercar i m'ho duré. I se'ls endú, se'n va, camina qui camina, i se'n va a sa cova, encén el llum en crues i treu els dos fiets. I els fiets també ploraven. I ell diu, no ploreu, que ara anareu a ton pare i a ta mare. Bueno, així n'és,
que treu els dos fiets i se'n va altra vegada a la plaça d'aquell poble. I quan son pare i sa mare veuen els dos fiets, s'abracen en els fiets i comencen a plorar i sa mare li diu, no ploreu, que ara ja m'ho teniu altra vegada. I tots els fiets i els amiguets li donen besos en els dos fiets i sa mare i son pare i tothom plorava de l'alegria. I així el drac els diu en els dos fiets, diu, ara heu donat molt de besos en els fiets, ara me n'heu de donar cada un a jo. Diu, idò, t'ho donarem. I veus que els fiets van en el drac i li donen un beso. I quan el segon li dona el beso, ell va, en vez de ser un drac, va ser un príncipe. Molt guapo. I la qüestió que diu, mira, diu, ara jo m'havia de casar. I com que me van... Bé, ara no em surt el nom. Encantar, fer un encanteri. Encantat. Vaig estar encantat i he estat un drac. Però com que està molt bo, ara qui torce un príncipe, anaré a cercar la princesa i mos casarem. I així ho va fer. Va anar a cercar la princesa i es van casar i van tenir molt de fiets i van ser molt feliços. I així he acabat. Carro de pipa, ja està. I així he acabat el cuento. Aquí tinc el micro. Se pot acortar un poc, això? I agafi bé així, vale? Hola, bon dia a tothom. Ja m'ha dit Catalina Orfila de Llambies. I com que som un poc ignoranta, no he llegit cap paper, ho diré tot de cap. Perquè d'estona la gent, en vez de tirar un tiro, això tiraven un còdol, una codolada. I segons el que el còdol feia, deien ell després el que venia, el que seguia. I vol dir que això era un assunt... No, era... De dins una... Ai, que malament que ho tenc. De dins del cervell d'una puça. De dins del cervell d'una puça van sortir 10.000 gegants, homos, al·lots i bergants. Tots sonaven viuli. Feien un so tan fi que semblava envernissat. I en va sortir un desgarrat i colcant dalt una mona se'n d'anar a Barcelona i tot ho va esvalutar. Es va a la garrota en mà per anar a cridar els guàrdies civils que els donessin un cadell de fil i els hi armarien un llaç. El vent els hi va prendre un braç, els hi va fer un braç de fregata i un frar amb una sabata els hi donava per les anques i els hi va deixar tan blanques com una mantellina. Això és coseta fina que hi ha en aquest convent. Un dia que no feia vent, amb ses atxes apagades, van anar a encalçar criades per dins un buscarró i hi havia una caramuixó i dos pams de vinyadura, que si el tall no atura, eren fet una bona enfilada. I de dins una oita nublada va sortir un ferrocarril que de tant de milles en feia mil, que va perdre un perd per ser... Ai! A cinc cas, no, que es passen. Mira, tens un ull d'una volada. Va sortir un ferrocarril que de tantes milles que feia mils... Ai, mira, que tonta que estic. Però no us com, i ara faig tonta un poc més aquí. Però que de milles de feia mil, de tant que... De milles en feia mil, de tant que apretava per les costes, sense trava. Un dia en l'hivern van rompre un perl, tot va descarrilar. Mossos per entre terrossos, com un qui menja sardina. I n'hi havia un qui tenia sa cameta prima. I va pujar dalt un penyal i s'expulsava el davantal perquè duia molt d'aranyers. Van arribant tres estrangers del mateix país
li manaven un cavall gris que era ben negre i estava forrat de pega i feia molta renou. A Serenau de Sant Bou, l'amo de Cala Galdana, manava a menar la missa i li va sortir un orici damunt un genoll, que allò era Sant Poi quan venia de Mallorca. I una vea bruixa xorca, que tenia 16 infants, va arrepegats de l'ot i escans i van anar a donar la volta a Menorca. Molt bé! Molt bé. Vinga. Ja està, vinga. Vinga, Lloig, ara m'ha tocat jo. A tu i a ella. I a sa meva, bueno, deixant que va de ratllar. Bueno, sa meva companyera, que s'ha posat a sa davant perquè no val que la conegueu. Però ets la meva cabreta, eh? Me la puc deixar tota sola perquè se m'ho menja tot. Allò va, això era una vegada. Micro. Això era una vegada una madona que tenia tres filles. No eren molt grosses, no tan grosses com altres, un poc més petites. I tenia un hort molt polit, molt gran. Hi havia de tota casta de verdura. I ho va haver per l'hortant. I floretes que també li agradaven. I així un dia pues, m'ha resolt de fer dinar. I resulta que no tenia jo obert, sa mare. I va cridar a sa major i li va dir, escolta, tieta, tens que em dies que anar sort a cercar jo obert. Frissa, que el tinc que menester, no t'entretenguis. Pues ella sempre era molt coqueta i sempre se vigilava davant si deia qualcú per jugar. I com que sa mare ho sabia, pues no t'entretenguis. I se feia xeno, xano, xeno, xano, pradim, patadam, xeno, xano. Va arribar cap a sort. Oh, quins ulls se li van posar quan va arribar sort. Va trobar una cabreta que mossegada va, mossegada bé, se li menjava tot el jugabert. Cabreta, i què fas aquí? Perquè som una cabra encabritada, amb els pèls rebaixinats, amb els peus aguts, aguts, i tots els que han vingut me'ls hem agut. I ara te veuré a tu. Om! Oh, oh, ja. La vam passar fins a sa butza. Mesquina, ja en tenim una de manco. Sa mare tota preocupada que estava perquè no arribava sa filla gran, que tenia que fer dinar, i frisaua. Passa sa petita, sa segona, i li diu, mira, vés-te a cercar sa teva germana, que li envia de sort, i ha de cercar jo a Bert i encara no ha vingut. No t'entretenguis, en qualque cosa s'ha entretingut, no facis lo mateix. Frissa, que tinc molta frissera per fer dinar. I sa filla se'n va cap a sort, xino, xano, xino, xano, pues ves, mo mare, si sa meva germana no ha vingut pres, vam jo lo que faré. I xino, xano, xino, xano, cap a sort va arribar. I així fa el mateix que sa germana. Posa els ulls tan esglats i tan arbres que aquella cabra feia. Ah, mossegada cap aquí. Mira, ja no n'hi ha. Deu haver-te sa panera, se l'ha menjada tota. Ah, mossegades cap allà. I jo vaig dir, bueno, i ara què passa? Cabreta, què fas aquí? Perquè som una cabra encabritada, amb els pèls rebaixinats i amb els pèls ben ajaguts, tots els que han vingut me'ls he menjat. I ara me menjaré a tu. Ah! Prohibeixos que te'ls mengis, sinó només que te'ls beguis. Molt bé, així és que va quedar altra. Dues filles menys, només li quedava sa petita. I la pobra mare estava segunda sa porta allà a sa taula pensant, què serà de ses meves filles que no han vingut i els hi han viatge a cercar jo a Bert i no han vingut? Ai, Déu meu, senyor, què seran de les meves filles? Ai, així es passa sa petita. Vine aquí, tot d'una. Has d'anar a sort, m'has de fer aquest favor. Ves a sort a cercar ses teves germanes que els hi han viatge a cercar jo a Bert i no han vingut. Encara no s'han vingut cap.
i ara t'envio tu perquè vagis a cercar les i dugueu el jove verd. Frisa, que fris molt i estic molt impacientada. I sa petita se'n va. Diu, bueno, pues si les meves dues germanes no han arribat i no han agafat el jove verd, ves a on se n'hauran anat. Com que sempre hi havia nou lotots que sempre eren grossos i jugaven a sa pilota. Ah, ja s'hauran entretingut ja per sa paret. A llavors ens agafa sa petita i se'n va, no, no, tinc que anar a cercar ses meves germanes i el jove verd. Xino, xano, cap allà. Ah, i què és això que veig? Una cabra grossa amb una panxa grossa, grossa, grossa. Totes morros verds, ben verds, ben ja jo verd. I així tot esglada li demana aquella cabra que només feia que botar. Cabreta, i què fas aquí? Perquè som una cabra encabritada, amb els peus rebaixinats i amb els peus aguts, aguts, a tots els que hem vingut. A tots me'ls he begut, i ara te veuré a tu. Ah! I se la va veure, tota. Ja pots veure aquella mare que estava tota descomposta de veure que ses filles no li arribaven. Eren ja grossetes, els al·lots que se cercauen, sa mare que les cercava i tothom. I ja no sabia què fer, ja estava tota desfeta sa mare de tant d'esperar. I així es passa sa moixeta. Ai, moixeta meua, ara m'arribaràs i m'ajudaràs. Mira, has d'anar sort. He enviat les meves tres filles a cercar jo a verd. I no han arribat encara. Ves tu a cercar sort i cerca les meves filles i du-les totes tres aquí. Els vull veure tots. No vinguis fins que no els hagis trobades. I sa moixa, bueno... Miau, vaya cosa que me diu. Miau, pues no sé si te trobaré. Miau, pues em van sempre de trobar por ahí. Miau, i se senten música moderna d'aquestes i que no l'escolten i se'n van a ballar. Miau, que no en trobaré cap. Miau. I sa moixa fa miau. I això què és? Déu meu senyor, jo sóc una cabra. I que grossa que és, i jo li tinc molta por, però li demanaré, perquè s'està acabat de menjar el jove verd. Bueno, cabreta, què fas aquí? Perquè som una cabra encabritada, amb els peus rebaixinat i amb els peus aguts, aguts, a tots me'ls he begut, i ara te tocarà tu, perquè ets el darrer que has vingut. Home, pues no saps el que te passarà ara, amiga. Bueno, pues així ja tens la moixeta, que també se la menja, i veu les tres al·lotes dins la panxa de la cabra. Oh, desastre, i què ha fet aquesta cabra? Ai, treu-mos d'aquí d'aquesta panxa, i ella amb aquelles ungles que té i aquelles patetes tan aixines de grosses, amb unes cues així que li van sortir, que eren les ungles, i va començar a gratar sa panxa, i gratar, i gratar, i gratar, i gratar, i venga a gratar. Fins que li va fer un forat, li va rebentar sa panxa, li va fer un forat i va fer plof! I totes les al·lotes, les tres, se'n van anar. Totes cap a fora. I sa mare, les al·lotes, sa moixa, diu, miau, miau, veniu tots i m'agrada, vos està esperant, i si no, no vos faràs dinar. Dues el jove verd, diu, el jove verd no n'hi ha, se l'ha menjat tot la cabreta. Així és que amb aquest conte que us he contat, per tots ha estat, i així és, vos dic adiós, i bon dia, i moltes gràcies per haver vingut i haver-nos escoltat. Gràcies.